de Camboya d'Estudio, al cor de Barcelona, comença Camboya Street Sessions, el podcast on els ritmes de la ciutat es converteixen en històries. Ja ho diuen, que la vida cal anar sense prejudicis, que el que veiem d'una persona és una petita part de la seva realitat. Avui ens visita un músic que trenca frontalment amb la imatge bohèmia i, per què no dir-ho, una mica destartalada amb la que normalment associem els músics de carrer. Un paio de complexió atlètica i de mirada desafiant que es menja el món amb una actitud i una bauassa que fan que la gent s'aturi cada cop que es creuen amb ell. El nostre convidat d'avui ha tocat a carrers, a places i a metros de mig món. També en balers i a high level, avui ja us dic que estem canviant una miqueta el concepte de músic de carrer, enmig d'un prat i a l'escenari principal del Canet Rock. Un músic que acumula quasi tantes vivències com gent passeja pel carrer i que ara, amb Nodi sota el braç, aterra a Camboya Street Sessions. Cesc Sant Salvador, què tal? Com estem? Molt bé, Benvingut. molt bé, molt content, gràcies. Em fa molta il·lusió que estiguis avui aquí. I a mi també, em fa molta il·lusió. I parlar sempre de la música al carrer és interessant. Traiem un moment l'elefant que tenim a l'habitació, que és com és que has tocat amb un baler. Bueno, perquè és que són històries molt llargues. Al final faig una música diferent del que potser és més fàcil de programar, sempre tinc un circuit més independent i al final he pres que si no, la gent no et dona un concert, a vegades te'l muntes tu i ja està, no? I que millor que muntar-se en un baler, no? Llavors vaig veure que hi havia uns xàrters de baler a la Costa Brava que funcionen per si sols perquè l'atractiu de la Costa Brava és molt maco i jo vaig dir, bueno, doncs podríem afegir música durant l'excursió del Sunset i encara ho faríem doncs, més maco. I va funcionar molt bé, sí. I com que jo tinc aquesta cosa de Juan Palomo, de Yo me lo que sé, yo me lo como, pues jo tinc material i tal, vaig allà, pujo jo primer al baler, monto tot l'equip, puja la gent i sortim, concert, tornar i ja està. Ostres, que xulo. Sí. Clar, no és per posar pressió, però sí que hi ha una cosa molt bonica que quan estàvem fent la producció de gent que volíem que vingués aquí a les Camboya Street Sessions, hi ha moltes veus de músics de carrer que ens deien no podeu fer aquest programa i que no vingui Cesc Sant Salvador, no? Que ets com tota una eminència, jo crec, dintre de la música al carrer a casa nostra. Bueno, jo crec que suposo que ara hi haurà dues generacions de música del carrer, hi haurà una generació que per mi el referent és el Ramon Miravet, i hi haurà la generació que potser començo jo. Sí que és veritat que la generació del Ramon Miravet i aquests, molts cops, és música al carrer fora de Catalunya, et diria, fins i tot. A París, han estat per Anglaterra, són gent que han voltat. Què passa? Que la música al carrer, al nostre país, jo crec que sempre ha estat molt associada al pidolaire, a ser un pobre, desgraciat, i trencar amb aquesta barrera social i cultural costava molt, i era violent al principi. I jo crec que, mira, jo, com que soc molt tossut, soc molt convençut de les meves idees, i això, doncs, no va ser un fre. I a mi m'agradaria haver inspirat, doncs, artistes d'aquí al territori, que sempre dic que em sorprèn que hi ha molt poca gent que ho fa. Total. I jo trobo una cosa que dius, no sé, vull dir, és un lloc per assajar, per agafar taules, perquè la gent et conegui, per provar si les cançons funcionen o no funcionen. És un examen perfecte per un mateix. I per què creus que la gent li costa anar al carrer? Bueno, és que ens posaríem ja a parlar. No, jo crec que les coses que costen una mica més d'esforç i d'apostar més a tu com a persona i potser el que diran i tot això costen ara. Total. Vull dir, volem tenir la il·lusió de que, per exemple, penjo un vídeo a TikTok i em puc fer viral, però no ens atrevim a sortir al carrer i realment a treballar, que si tu et fas viral un dia a TikTok, si no has fet mai un concert, et diran, vale, vine a tocar aquí, i no tindràs ni les taules, ni l'experiència, ni potser el que fa falta per defensar aquell concert, no? I és una cosa que a mi em sobta molt, sí. I perquè crec que també hi ha un tema molt de vulnerabilitat, no? És a dir, en el moment en què sortiu al carrer, vosaltres esteu a expenses de que hi hagi gent que li encanti la vostra música, que hi hagi gent que passi de vosaltres, que hi hagi gent que potser no li agrada tant, no? Però això és el resum de la vida, no? Jo sempre dic, al carrer has d'anar primer sense esperar res a canvi. Vull dir, també jo entenc el carrer no com una feina, sinó com un vehicle. Si tu entens el carrer com que vull anar a fer diners i tal, tindràs menys resposta de la gent. És que ho tinc comprovadíssim. Ho tinc comprovadíssim. Pel teu mindset de com t'estàs... Clar, perquè si tu vas allà a només vull rebre diners i anar-me'n a casa i ho faig com a mode de feina, jo crec que la gent ho percep i se't para menys gent, et donen menys diners. En canvi, si tu vas allà... Jo, per exemple, sempre he pensat que per mi el carrer és una manera de posar-me davant de gent que si no hagués estat tocant en el carrer mai no ens haguéssim conegut, segurament,
perquè en aquell... O sigui, et pots trobar amb una persona que està de pas que ve d'un altre país, amb una persona que ve en un lloc completament diferent de Barcelona que tu, amb una persona que just aquell dia és el primer dia que li han canviat el torn i surt al carrer i no sé què. Bueno, és igual. Les casualitats poden ser tan grans que és una oportunitat. Llavors, el meu plantejament és, jo vull arribar a fer gires per Europa, si algun dia em donés la vida, fer estadis. Això és un vehicle. I jo he de posar l'energia que posaria en un estadi al carrer. Perquè jo és on vull anar, no? Llavors jo crec que aquí és on a mi em funciona. Em funciona per mi mateix, perquè hi ha dies bons, hi ha dies dolents, hi ha dies que fa fred, hi ha dies que plou, hi ha dies que ve l'urbana, hi ha dies que t'intenten robar, hi ha dies que és meravellós, però tot, hi ha dies de tot. Llavors, tu has de tenir la teva motivació intrínseca i després, òbviament, que les propines ajuden a finançar coses, no? Vull dir, jo gran part del disc me l'he pagat gràcies al carrer. Tot el meu equip amb el que toco al carrer l'he anat pagant amb les propines del carrer. I si després... es pot viure del carrer? Sí, jo crec que sí. Bueno, això, és o sigui, a veure, el carrer és honest. Pot viure qui pot viure i no viurà qui no pot viure. Ja està, és així de fàcil. Tu no pots obligar la gent a posar-te diners. Si ho fas bé, viuràs. Si no ho fas bé, no podràs viure. És un examen. I sí. I ja està. Llavors jo, per això, jo crec que és molt important fer coses. Qui diu al carrer i li fa més por, és igual, passa per sales, passa per bars, s'ha perdut, no?, una mica aquests començaments tan old school, romàntics. I que ara hi ha molta xarxa, no?, Sí. al voltant de molts d'aquests començaments, que al final és això, vull dir, per lo bo i per lo dolent, en el carrer, en una sala o tal, depèn de tu, del que deies, no?, de si poses corda, si tens talent, de si connectes... Saps una cosa que em fa molta ràbia? Quina? Que ara hi ha músics de carrer que estan tocant al carrer amb un trípode per l'iPhone Sí. i estan mirant tot el rato al TikTok Live o a l'Instagram Live. Ho trobo com la... És la perversió màxima del que és el carrer, no? Sí. Perquè no estàs tocant per la gent que està allà. Vale, si vols posar-lo, posa'l. Però tu no pots estar interaccionant aquí en comptes d'aquí, no? Total. És una cosa que ho vaig veure la setmana passada. Em va sortir un i vaig dir, o no tens ningú davant, o els estàs ignorant. Vull dir, com... Estàs passant d'ells, estàs fent púbing, no? Els estàs ignorant. Exacte, la nova paraula d'avui, sí, el púbing, que l'hem après off record. Tal qual. Tu recordes el teu primer dia al carrer? Sí, jo sempre, mira, faig una cosa que porto 4 anys fent a Andorra, que vaig 3 dies i faig com unes xerrades a uns col·les d'Andorra i una mica de música. I vaig amb amics meus que són de la indústria. Vull dir, vaig anar amb un actor que es diu Guillermo, amb el Miki he anat, aquest any he anat amb la Sara Roy, i sempre explico aquesta anècdota del primer dia perquè la trobo perfecta, perquè els joves estan amb una pressió molt més gran que jo ara, per exemple, amb tot això del què diran, del què pensaran, del hate, del bullying, el ciberbullying, tot això, no? L'exposició aquesta de xarxes també s'ha tornat molt cruel. Jo sempre explico que el primer dia que vaig anar amb la guitarra sol, és a dir, no tenia ni micro, ni ampli, ni caixó, ni pandereta, que tot això són elements que he anat posant més tard. I jo estava tocant a la línia verda, parada diagonal del metro, mitiquíssimo, tocant, i cada cop que volia cantar, el llavi se'm disparava, però no, o sigui, no sé si us ha passat mai, dels nervis, la mà tremolosa, potser sí, doncs el llavi i l'ull, em anava, anava picant l'ullet a tothom, I sí, no vaig poder cantar, llavors va ser quan jo vaig tornar a casa, vaig fer l'exercici, jo sempre havia tingut molta por de no fer bé les coses en públic, jo sempre he sigut una persona que només ensenyo que faig alguna cosa si sé que ho faig bé o molt bé. Un perfeccionista. I, bueno, més que perfeccionista, un cagat. Sí. Sí. Ara tornarem a això. Acabo i llavors el dia següent vaig tornar-hi fent l'exercici de, escolta'm, no pots agradar a tothom, és impossible. Per tant, només que agradis una persona cada dia, ja serà una persona més que escoltarà la teva música o donarà suport al teu projecte, perquè al final jo sóc mestre de primària, jo tenia una feina de mestre de primària i jo vaig deixar tot per perseguir la idea de fer música. I ho vaig fer al carrer precisament perquè entenia que era la manera que des del dia 1 jo em podria dedicar a la música i a la música en directe. Per tant, havia de passar aquest tràngol de vergonya, de pànic, de que la gent parli. Sí que és veritat que una mica la sensació aquesta de que semblaves un pidolaire doncs afectava, perquè fins i tot gent que coneixies generava aquesta situació violenta que et miraven, com volem dir... Què està fent aquí, no? Que viu sota un pont, ara, i no m'han entrat. Com és que toca al carrer, no? Sí. Que fort, això. I sí, un cop vaig fer aquest exercici
he tirat pel dret. O sigui, que ho vas deixar tot, vas deixar una seguretat, allò que ens diuen, Sí. no, tenir una seguretat econòmica o de feina o de tal per la música. Jo vaig fer una substitució, jo vaig fer magisteri, especialitat en educació física, vaig entrar en una escola d'una línia a fer l'educació física de tota l'escola, ciències de 6è i matemàtiques de 5è i 6è, i després aquest professor va tornar i hi havia una professora que l'havien d'operar, després es prejubilava, bueno, era com que ja hagués entrat en una roda de sí, si no és un l'altre. I quan vaig haver de fer la decisió d'aquesta, de va, què faràs? S'acaba aquesta, agafaràs l'altra? Vaig dir, escolta'm, 22, 23 anys que devia tenir llavors, vaig pensar, no tens cap responsabilitat grossa? Llança't a la piscina. Ho vaig comentar a casa, els meus pares, van estar super d'acord, em van dir que... Sí, el meu pare em va dir que si treballava cada dia, si... El meu pare és mentalitat molt d'empresari, molt de l'esforç, de treball, de tenir uns criteris d'avaluació que tu puguis veure si realment estàs anant a més, estàs anant a menys, on estàs anant bé, on no estàs anant bé. Al final fas música i el món de la música i de l'art a vegades és tan volàtil que... I una cosa que em va dir és que no volia veure fer l'artista tombat en el sofà de casa. I això ho tinc gravat. Llavors, com es fa? Anant cada dia que puguis a tocar. Cada moment té les seves limitacions, no? Però sí, pre-Covid. Jo tocava 5 o 6 dies a la setmana al carrer, aquí i allà. Sí, feia a Barcelona, divendres, dissabte a Girona, després tornava a Barcelona, o si podíem anava a Madrid. Agafava l'AVE, anava a Madrid un parell de dies, tornava amb l'AVE. Sí o no? Sí, i amb el que feia al carrer intentava pagar-me un Airbnb, si no em quedava a casa. Quina plaça és millor, tu que has estat a tantes places? Per tocar? Sí. A veure, Plaça Catalunya a mi m'agrada molt. Plaza Callao a Madrid, Plaza del Sol a Madrid també són espectaculars. Girona, al Pont de Pedra, era molt maco. Era? Sí, ja no, és que a Girona no hi vaig. I a més hi havia un veí que em donava molt pel sac. Sí. Bueno, clar, tocava el caixó i no li agradava el so del caixó. Em deia, no, és que no tinc cap problema amb res, però el caixó no m'agrada. I jo, bueno, vinc 2 hores a la setmana i vinc de 6 a 7 de la tarda com a molt tard. Si vols et pago un cafè en un bar a l'altra punta de la ciutat i marxa. No, si vols vés a passejar, sí, no t'he de pagar res. Jo. És com ara que amb lo de les escoles, no sé si això dels... Sí, fortíssim, que hi ha gent que s'està queixant del so que fan els nens, del soroll que fan els nens a les escoles. I amb això han tornat a treure el tema de les campanades, dels pobles, escolta'm... Estem una mica, tots una mica poc tolerants, jo crec que en general. Sí, ja... Tothom, jo sempre tinc un amic, a vegades ens posem una mica així, però tothom jo crec que vol ser protagonista d'una lluita i a vegades s'equivoca de la lluita que ha de protagonitzar. Total. Perquè pobres nens, només els falta això. Tornem a la música. I això, doncs sí, al carrer. Metro és més complicat, sempre ho dic, perquè el metro... Per què? Perquè el metro no passeges. Al metro vas d'un punt A a un punt B i vas amb el temps just. I no just. tens temps de parar-te. Jo no agafava el metro per anar a la feina i deia, saps què? L'agafaré 20 minuts abans a veure si em trobo un músic. No ho feies? Doncs és molt comú, Llavors, quan tu aconsegueixes generar un grup de gent al metro encara és més especial, perquè després t'arriben missatges a Instagram, he arribat tard a la feina per tu, he arribat tard al metge per tu, a casa m'han fet bronca perquè no sé què, no sé quantes, i dius, hòstia, sí, és més maco. Com més difícil és, jo crec que té més, et dona més reforç al final. I parlant de difícil, ara que deies que tu has estat a molts llocs, Barcelona, per exemple, és un lloc difícil on tocar? Barcelona, barri residencial sí, Barcelona on hi ha una mica de moviment i turisme no. El problema és que segons on vagis encara hi ha l'estigma aquest del músic de carrer que demana i hi ha molt poca gent. Aquí a Catalunya estem molt poc acostumats a pagar per cultura. Clar. I si a sobre ho has de regalar, com qui diu, encara costa més. Però com funciona? Perquè tu pots tocar, o sigui, tu et pots plantar enmig del metro o... No, hi ha llicències pel metro, llicències pel carrer, i el metro és fàcil, fan un examen cada any, que és un examen... Tant al metro com al carrer són exàmens que, mentre comentàvem fora de càmeres, al carrer li diuen explícitament l'examen de la vergonya, que vol dir que mentre no faci vergonya el que fas o el que toques, o el malament que toques... Si no és que tu et faci vergonya, no, que qui ho rep no li faci vergonya el que fas tu. Mentre no faci vergonya aliena el que fas, et donaran una llicència. Bueno. El metro no és tan així, el metro sí que tenen una associació més pensada per donar una sortida laboral a gent que no té accés a,
fins i tot gent que ha vingut immigrant, no té papers encara i tal, doncs busquen que tothom pugui tenir almenys algú on anar a tocar i si toques un instrument i pots fer el teu X per anar sobrevivint, és un peix que es menja la cua, no? Vull dir, tu vas per Europa i veus que els que toquen al carrer podrien ser caps de cartell en moltes zones d'aquí, no? De festivals. Anglaterra, per exemple, vagis a la plaça que vagis, flipes. Són unes bèsties. És molt pues, a Alemanya igual. A Itàlia, a Portugal, que està aquí al costat, també hi ha unes festes quan toquen els músics al carrer. Sí, Portugal, a Porto, i hi ha un circuit espectacular. És tremendo, no cal anar gaire lluny. Aquí, en canvi, doncs, és això, no? Que dius, no sé si és... No, és que jo crec que és culpa de l'Ajuntament directament, vull dir que en comptes d'entendre la música al carrer com un valor cultural afegit, que et farà venir més gent... Jo he arribat a Anglaterra a veure un músic de carrer que m'agrada. Sí o no? Sí. Ostres. Sí, gràcies a les xarxes descobreixes un tio que saps que està tocant cada dia al carrer i teníem un cap de setmana que què fem tal, anem a Anglaterra? I dic, va, sí, que així veuré aquell tio... Que sé que a tal hora estarà a tal lloc. I al final, mira, doncs el vaig conèixer, després ell va venir a Barcelona, vam cantar junts un dia al carrer Barcelona, no sé què, són coses guais, però aquí no, aquí és com si el carrer hagués de... Veure, que puc entendre-ho, però com si hagués de ser una ONG. Jo vaig tocar al carrer sense llicència, em van multar, ho vaig penjar a l'Instagram i es va fer superviral, el vaig despenjar després. Per represàlies, entenc. No, perquè després ja... Vaig creure amb l'Ajuntament, però bueno, vaig penjar, es va fer viral, l'Ajuntament em va trucar i em va dir, podem veure'ns un dia i parlar, veure això, tal, no sé què podem fer. Vaig aparèixer per la porta i el primer que em va dir un d'ells és, tu no necessites tocar al carrer. I jo, primer, no em coneixes, no saps d'on vinc, no saps on vaig, què, perquè m'he dutxat avui? Potser visc en un centre d'aquests de dia i m'he dutxat i he vingut aquí perquè volia venir guapo, saps? Era com una cosa així tremenda. I sí, va acabar en res. Clar, jo havia desarxivat el post perquè ells s'havien compromès a que farien millores. Bueno, o sigui, són millores molt petites, són millores populars, perquè no se'ls hi puguin tirar a sobre, però això, jo porto, ara són 9 anys esperant que em donin una llicència. O sigui, tu no tens llicència per tocar a Barcelona? Al carrer no. O sigui, estic al·lucinant pepinillos. I clar, jo no vull, o sigui, jo ho he explicat, jo vull com un vehicle, no? I com més avances en el projecte, a vegades has de renunciar a poder tocar al carrer perquè pot arribar a afectar negativament a la teva proposta de concerts. Totalment. Si vols fer sales, si vols fer ticketing. En una escala correcta ho potencia, però si no ho pot arribar a fer anar malament, no? Sembla com si hagués de ser una plataforma per poder tocar simplement, no? I llavors jo tinc la por de que quan no ho necessiti me la donaran. I llavors jo què fotré donar llicència? Me la quedaré. I potser seré un altre. No, home, no. Jo diré... És el que crec que han de canviar moltes coses. Però sí, sap greu, perquè de Barcelona tota la vida he viscut aquí, ara m'he mudat fora, perquè també ja són diverses coses que no m'agraden de la ciutat, i dir, bueno, pues, entre que tot està disparat de preus, que cada cop costa més, jo que vaig amb la furgoneta tot el dia, no tinc culpa de ser autònom, treballador i de portar instruments al cotxe, i cada vegada em costa més aparcar, conduir, no sé què, no puc tocar al carrer, i escolta, marxo, i si vinc algun cop m'hi poso i mira, ja que no surti gaire. Ajuntament de Barcelona t'etiquetarem en aquest post. Sí, bueno, sí. I ha canviat molt el carrer en genèric, no només a la ciutat de Barcelona, però tu que fa tant temps que el trepitges en aquests 7, 8, 9 anys de carrera que portes? No. Clar, jo vaig demanar per tocar al carrer abans de treballar de profe, perquè sabia que estava bloquejat i volia estar allà, no passava res, acabo la carrera, treballo, no passa res. I jo vaig començar, ara serà el 6è any que faig això, vaig començar al metro purament, carrer de Madrid i carrer de Girona. Al principi no m'atrevien al carrer, però és el que dic, el metro és més difícil, i sempre veia, jo passejava per Portal de l'Àngel i veia, clar, és que quina enveja, tio, i quina enveja que jo no pugui fer-ho. Per què? Per un sorteig tonto. I si ha canviat? No. Vull la gent, no? Que a vegades sembla que tots el que dèiem abans, que tothom té la seva batalla personal. Sí, no, jo crec que en 6 anys no ha donat temps. Et diria que la gent, comparat amb pre-Covid, ho viu més en real i menys en el telèfon, et diria fins i tot. Què dius? Mira, ara que estem tots amb el debat de que si les pantalles... Jo he trobat que la gent sap disfrutar més del moment de la música al carrer, ara sense telèfon, que amb el telèfon. Que guapo, això. Perquè de gent tens la mateixa, però veus que la gent
et mira i t'escolta, i després potser sí que et treuen el telèfon i et graven i tot, però els veus escoltant-te, disfrutant, no sé, és maco de veure. L'efectiu potser sí que ha baixat una mica, però bueno. Clar, això és bona, perquè jo ara estava pensant, jo no pago ni el pa en efectiu, o sigui, Sí. jo sempre... Això us afecta? El cash sí, perquè llavors has de tenir o Bizum o Datafun o històries d'aquestes. O sigui, de debò que tens datàfon Sí. i se poden fer... Sí, bueno, perquè vens discos també i vinils. Sí, clar. Ostres, ho trobo boníssim, això, Clar, jo tinc el Datafun per vendre els discos i els vinils. Llavors, si... propines no... O sigui, hi ha gent que posa un Datafun d'aquests de Aquells blancs lliure, quadrats, exacte. sí. I posa tap your tip. Vale. I la pot anar a la gent i tal, però a mi em fa por que se l'enduguin. Vull dir... Just in jo case. poso... Algun cop havia posat el Bizum, però després els Bizums també tenen una sèrie de Bizums al mes, i ho vaig treure, i llavors tinc o una propineta si me la vols donar, i si vols el disc o el vinil sí que pots pagar amb targeta o amb És efectiu. diferent. I com acabes tocant el Canet Rock? O sigui, com passes del carrer a tocar el Canet Rock? Perquè, clar, és com una història amb molt de peli, no? Sí, a veure, és una història complexa, començarem així. Jo sóc molt amic d'un noi que es diu Joel Fortuny, que treballa a una productora que es diu Sun Music, però a part, com que tocava al metro, una d'aquelles que jo tocava al metro, va haver-hi vaga de taxistes, per tot el tema de les BTCs, De les les llicències llicències, BTCs, de sí. Cabify, de tot això. La directora del Canet Rock va agafar el metro, tota enfadada, perquè no trobava taxis per anar a casa, i aquell dia qui estava tocant a Diagonal era jo. Va. I llavors va passar per allà i va penjar una història. El Joel em va dir, saps qui t'acaba de publicar? Saps qui és? Jo no, qui és? I em diu, és la directora del Canet Rock. Ja li estàs reaccionant al que t'ha penjat i digue-li que no sé què, que no sé quantos, i es va crear la relació. Què passa? Doncs que aquell any ja anàvem tard, però jo li vaig dir a la Gemma, li vaig dir, escolta'm, Gemma, juntament amb el Joel, perquè no volia tampoc sobreposar-me, però li vaig dir, escolta'm, Gemma, sé que ja teniu el cartell tancat, però puc venir a tocar al carrer en el Canet Rock? És a dir, puc venir a l'entrada del Canet Rock Sí. a tocar al carrer? Allà abans d'entrar al pla d'en sala, Sí, no? fins que comenci el primer concert. I em va dir, tant. Em van tirar un punt de llum fins i tot, jo estava tocant a fora, i a la que va començar el primer concert, que aquell any era el Lil Dami, si no m'equivoco, jo vaig recollir i a sobre em van donar el passe pel Canet Rock, estava amb els artistes, però... Amb l'artista. Llavors, l'any següent, sí, que llavors em van posar a mi, va venir el Covid, però va ser dels pocs festivals, que per això els hi tinc molt de carinyo, que van mantenir la paraula. I el següent any, el 2021, van mantenir el cartell en la mesura del possible. El mateix cartell que hi havia. Sí, perquè aquell estiu del 2020 vaig perdre Sí? molts festivals, sí. El Covid va fer mal, el músic al carrer també, perquè passes de tocar 5 dies a la setmana a no poder sortir a tocar cap. I la gent que viu d'això, exclusivament. Bueno, o jo pensava, hosti, porto 2 anys o 3 anys, és igual, no sé, 2019... No, portava 1 any i mig fent molta feina, guanyant molt de comunitat i tal, i clar, et tanquen i vas veient que els números cauen, que no pots sortir, que no tens cap eina tu per... I que no pots fer-hi res. No, No hi ha res a les teves mans que puguis fer per canviar-ho. I sí, però bueno. I ara, primer disc? El primer disc, àlbum debut, que va sortir al maig o al març. I ara et faré una cosa que és una pregunta molt incòmoda, però és en anglès. Sí, en anglès i 2 en català. Vale. Tu creus que això a casa nostra resta? Sí. O... Vale. Sí. Bueno, resta perquè, òbviament, totes les programacions i les ràdios i coses, hi ha una partida econòmica que no les ha de pagar ningú perquè les paga el govern, que te'n pots beneficiar com a artista. I això és evident, no? Vull dir, minutatge de música en català a les ràdios. Per què es busquen artistes que cantin en català? A mi fins i tot algun cop m'han dit, si fas un tema en català segur que et punxarem. I jo, clar. Però no és bueno. el que et sortia, et sortia fem-ho en anglès. Què passa? Que si jo escric en català, crec que escric en un català com poc comercial. És a dir, jo escoltava Lluís Llach, jo escoltava el Cés Freixes en aquell àlbum com el Tocats pel Foc. A mi m'agrada el català que sona molt romàntic. Saps el català aquest? Elaborat. Sí, el català amb paraules maques. Llavors té poca cabuda. I, per exemple, en el disc la cançó, hi ha una cançó mig català, mig en anglès, i una cançó tot en català, que és el Canal Alba, que he fet amb el Manu Guix. Que és una meravella de cançó. Però Jo t'he de dir que és de les meves preferides. Però no la pots posar a cap ràdio. Ja. Llavors... Però és cançó de pell de gallina, o Sí, sigui, sí, l'escolta... bueno, a mi m'encanta. Però res, i després, clar, jo parlo a casa en anglès, perquè la meva parella és lituana, portem ja molt de temps. Ens casem aquest any. Home, enhorabona! Sí.
I clar, llavors l'anglès també el faig servir no com a llengua materna, però com a llengua primera, perquè a casa ella i jo parlem en anglès. Tot i que ella ja parla castellà, entén el català i sap xapurrejar alguna cosa en català, quan comences a parlar amb un idioma amb una persona, canviar-lo és impossible. És impossible. Bueno, però això vol dir que pots expressar emocions que passen pel cor en anglès, correcte. Que a vegades diuen... Oh, tal. I res, llavors, i després, clar, et trobes amb comentaris de sí, però tu no parles anglès com el d'Anglaterra, i jo sempre dic, bueno, l'alemany no parla l'anglès com Anglaterra, el francès no parla l'anglès com el d'Anglaterra, l'holandès tampoc, l'australià el parla com un australià, i ningú no els hi diu res. Però, bueno, són batalletes, El que dèiem, que tothom ha de tenir la seva puntilla per alguna cosa. Els catalans som una mica tribuneros, jo crec. Sí, els catalans són... Però també és divertit, no? Sí, jo crec que sí. Escolta, doncs, si vols, ara que deies això de divertir-nos, nosaltres tenim una manera d'acabar aquestes entrevistes que nosaltres ens ho passem molt bé, jo crec que vosaltres també, que és posar-nos amb una mica de compromís, que ja ens agrada veure's patir. Així que li demanaré el Fuey que vingui i et farà una ronda de preguntes random. Som-hi. Hola! Dic, he vist un nombre passar per allà i dic... Què tal, com estem? Bones. Com estàs? Bueno, jo porto les preguntes random. Vinga. Preguntes així... Que sàpigues que tinc el mateix bol a casa per les palomites. Perfecte. Pues res, tries unes quantes i després ja continuem xerrant amb la Maria també. Vinga. La que vulguis, ja te la llegeixo si vols. Va, aquesta, comencem per aquesta, sí. Ostres, aquesta és bona. Quina poni. Modèstia a part. Aquesta és bona. Quin és el pitjor consell que t'han donat per fer-te famós? Oh, boníssim. Aquesta és molt bona. El pitjor consell? Per fer-te famós. Hauries de cantar en català i en castellà. En el meu cas sí, ho m'han dit tantes vegades. És veritat que estàs parlant abans. Sí. Bueno, no és el pitjor, perquè vull dir, podria funcionar, però em fa ràbia ja. De dir, escolta'm, quan començava, sí, no? Gent que li venia de gust treballar amb mi, dir, ostres, però podríem treballar junts, tal, podries cantar... No, si vols treballar amb mi, compra'm a mi. No em compris a mi fent el que fa un altre. Compra'm a mi, si no, deixa'm tranquil. Sí. Però bueno, sí, jo crec que seria aquest. I el millor? El millor? No sé, el millor, perquè de moment encara no som molt famós, llavors suposo que encara me l'ha de dir algú. Encara no ha arribat No, al però millor. mira, jo sempre dic, no me l'ha dit ningú, l'he anat descobrint amb testimoni de gent que ha estat a dalt. S'ha d'anar disfrutant de tot el procés, perquè a vegades perds com que tu vols arribar a un lloc. Jo, per exemple, vull arribar molt amunt. O sigui, la meva ambició seria fer estadis, no? I frustra que no fas estadis, però has d'anar disfrutant de tot el que fas. Vull dir, un Luz de Gas, com vam fer el gener, amb més de 500 persones, també s'ha de disfrutar fent el que faig i amb la dificultat que penso que té, no? I disfrutar del camí mentre tu segueixes sent ambiciós és important. Total. Això és una lliçó de vida, jo crec que en general. I sobretot per la salut de tenir l'energia, perquè si vius sempre en la frustració de que no estàs on vols estar, i sense disfrutar de res durant el camí, consumeix molt. Una altra? Tria tu una, va. Hola, mira, això encara no ho havíem fet, sí? Quina pressió tinc ara mateix. Llegeixo? Si no m'agrada, llavors li passo, la pregunta. El teu combinat preferit? Combinat? Sí. Jo és que prenc whisky, sol. Sol? Sí. On the rocks? Sí, a vegades ni on the rocks. A vegades sol amb una goteta d'aigua perquè diuen que obre els aromes del whisky. Però sí. Bona. Que pro? És bona. Sí, a veure aquesta. Jo he fet algun cop, això del whisky amb aigua. I t'ha agradat o no? No va dir, pel to m'ha semblat que no gaire. El cafè no agrada molt a la primera vegada. La cervesa no t'agrada molt a la primera vegada. I el whisky se li va trobant coses. Jo tinc la tradició legal, perquè cada cop que vaig a Andorra per alguna cosa, sobretot ho intento fer si és perquè faig algun concert, vaig a una botiga que es diu Cava Benito, que és tradicional, mítica. I tenen whiskies molt autèntics, de destil·leries més petites o coses més independents, i sempre tinc la tradició d'agafar una ampolla cada cop que hi vaig i torno. Tinc un armari de whiskies, llavors jo no em foto un whisky cada dia, però a vegades m'agrada de fer un ditet d'aquest whisky, un ditet d'aquest whisky. Sí, degustar-lo, ets un sibarita del whisky. Sí, bueno, de no fer-ho per sortir de festa, sinó estic a casa, estic bé i tal, o quan ve gent m'encanta fer com tasts de whisky. A més tens una cosa per fer hi-hi-ha-ha. Total. Sí. Ostres, que bona aquesta. I l'última pregunta seria aquesta.
Què faries si tocant al carrer... No estava molt convençut, has posat una cara de... Què faries si tocant al carrer et demanen que toquis una cançó que odies? O sigui... No la sé. No, és que no la sé, disculpi'm. I ja està. T'ha sortit molt natural, això vol dir que ho has jugat alguna vegada, això. Sí, home, sí. Amb quina cançó, per exemple? Ara no t'ho sabria dir, però hi ha coses que... Hi ha cançons que et saps o que ja has tocat, a vegades has tocat abans i l'has deixat de tocar i te la demanen, perquè a vegades et canses de les cançons. Sí. Perquè encara que no siguin originals, les pots tenir associades a alguna cosa de la teva vida, no? I llavors dius, si no me'n recordo, és que no me'n recordo. I mira, si més la setmana que ve, la farem. I si ve la setmana que ve? Llavors la fas. Anaré. Llavors sí, però no... Ui, que malament que d'això dit a càmera, no? Tens algun estil musical que no t'agradi gens ni mica? O sigui, algun de tot el ventall de música... Bueno, és que... Sí, no t'agradi... O sigui, l'urbà jo no el sé tocar, no el toco, vull dir, que no el sabria mai ni cantar, l'urbà. Que no t'apeli tant com... Però és que no... Però tampoc el heavy, vull dir, jo no em veurà... O sigui, són coses que no em surten tan natural, llavors quedaria super estrany, no? És com veure un jugador de waterpolo jugant a futbol. Jo crec que el medi no és el mateix, no? Estava intentant visualitzar-ho. I no tinc res en contra, perquè m'agrada tot el gènere, o sigui, tots els gèneres de música i m'agrada que tothom faci el que li vingui de gust. Però també m'agrada llavors a mi fer el que em vingui de gust, sí. Doncs aquí als Estudis Can Boia tots els estils hi tenen cabuda, no? Jo crec. No, he flipat, Tots, quasi tots. Quasi tots, pràcticament tots. I si no, us adapteu a qualsevol estil de música. Sí. És molt guai, això, Sí, moltes gràcies. Sí, l'espai aquest és tremendo, és tremendo. Doncs vols gaudir-lo? O ens deixes gaudir nosaltres amb la teva música. I vas a veure com... I jo també podré gaudir-lo, que és veritat, Doncs què, ens toques alguna cosa? Vinga, va. Bueno, ja som-hi. I gotta hold on, I gotta hold on. I gotta hold on, I gotta hold on. I hit the road, feeling heavy like a stone. I'm about I'm gonna make my way back home. I made a ghost running from the cold. I felt my heart for the first time. On the road I was once told, there's one thing that always will be mine, will be mine. My way back home. I gotta hold on, I gotta hold on. I gotta hold on, I gotta hold on. Left the cross, that's where the sun was going down, yeah. I was chasing the land of my childhood town. I made a ghost running from the cold. I felt my heart for the first time. On the road I was once told, there's one thing that always will be mine, will be mine. My way back home. 1, 2, 3,
I gotta hold on my way back home. Yeah. I gotta hold on. I gotta hold on. I gotta hold on. Yeah. I gotta hold on. Doncs acabo de fer una cançó del meu últim àlbum, del meu àlbum debut, de fet, que és Way Back Home, i ara que he passat per una de les cançons més noves, recuperaré una de les més antigues. A més, és una cançó especial, perquè a part de ser la primera que va arribar a fer el millor de reproduccions a Spotify, li guardo molt de carinyo perquè la vaig fer juntament amb el Ramon Miravet, que és el Towards the Sun, una cançó que parla de l'amistat, entenent-la que és una via de doble sentit, no? Que tant has de rebre com donar, que no pots desequilibrar aquest ordre perquè si no l'amistat doncs, es debilita. Diu així. Know a place you can come there whenever you're hurt, even if you're mistaken. You have a home where nobody's judged. Wings to the wind, towards the sun, I'll come to your call. Tears get us wet, just run away with me. We'll live it out. I'll come back even if you're further. I'll be the light when your steps get darker. Take my hand if the road gets harder. Know a place I can come there whenever I'm hurt, even if I'm mistaken. I have a home where nobody's judged. Wings to the wind, towards the sun, I'll come to your call. Tears get us wet, just run away with me. We'll live it out. You'll come back even if I'm further. You'll be the light when my steps get darker. Take my hand if the road gets harder. You'll come back even if I'm further. You'll be the light when my steps get darker. Take my hand if the road gets harder.
I fins aquí.